Ja tornem a ser aquí, tornem de la publicitat, doncs, i ho fem per obrir l'apartat del Badalona. I avui, per parlar d'una victòria, Ramon, molt bona nit. Bona nit, Toni. Contents, no? Sí, després de 7 jornades. Clar, va haver-hi aquell partit del Villarreal a finals d'octubre, però és que si comptem per jornades, feia 7 partits que el Badalona no guanyava. Venia de gust sumar de 3 en 3. La victòria li havia donat l'esquena a l'equip i en alguns partits injustament. Anem a veure imatges del partit, anem a veure el resum del partit, després anirem desgranant els diferents aspectes que vam poder veure durant els 90 minuts. Sí, veiem un resum una mica ampli. Per una banda, després ho acabarem de comentar també, Toni, es temia una mica el tema de la climatologia, no? No sabríem en quines previsions es podria afrontar aquest partit, tenint en compte que fa 15 dies contra el Reus recordem que vam destacar el vent com a principal protagonista, tot i que feia un bon dia, no? Bé, un partit que va ser controlat pel Badalona durant els 90 minuts. Això no vol dir que en alguns instants, en algunes fases, l'Espanyol B, equip tècnicament, evidentment, molt qualificat, va portar el domini del maig, però les ocasions sempre van ser pel Badalona. En aquests primers 45 minuts veurem accions on el marcador es va quedar curt, com aquesta rematada de Manu Balda i més possibilitats de gol pel Badalona, que no va acabar de resoldre l'equip escapulat. Una altra acció d'aquesta primera part que acaba precisament amb el primer gol, perquè Abraham fa aquesta jugada per banda esquerra, una acció a la que el canari ja ens té acostumats. No s'acaba aquí la jugada d'Abraham perquè se'n va de dos jugadors i la pilota queda solta a l'interior de l'àrea amb aquesta sensacional rematada de Frank Grima que feia pujar el primer gol. Clar, molt sorprenent el fet que Frank Grima marqués el lateral esquerre del Club de Futbol Badalona, quan habitualment no és la seva faceta. Però avançava l'equip, era el minut 24, s'havien fet mèrits més que suficients per poder marcar el primer gol i la recompensa que arribava. Fins i tot, Toni Lau li posa aquesta pilota en safata a Balda, però l'esfèrica que finalment no va trobar el camí dels tres pals. Hagués pogut estar al segon. Començava la segona part amb aquella incertesa de pensar que amb l'1-0 potser no n'hi hauria prou i que l'Espanyol hauria de desplegar el seu arsenal ofensiu, no? No en va, és un equip que havia fet 25 gols i de fet són els que porta fins la jornada d'ahir, no? Un Espanyol que això sí, ho va intentar a la segona part, però el Badalona en cap moment es va deixar sorprendre. Veiem l'acció del segon gol. Cristian Carracedo es troba aquesta pilota, fa un canyo, ell mateix vol resoldre, toca en un defensa, el porter refusa i Manu Balda, que mira el jutge de línia per si de cas, que no vingués en posició incorrecta, doncs fa pujar el segon gol del Badalona i d'aquesta manera posava ja mitja sentència al partit. Quedava un quart d'hora i el que s'havia d'impedir és que l'Espanyol es fiqués en el partit, perquè com estem explicant, de qualitat li sobra a l'equip blanquiblau, no? Que per cert ahir va estar amb la seva segona samarreta. Un Espanyol que ho va intentar amb faltes laterals, però totes elles molt ben defensades pel Badalona, que fins i tot va tenir algunes accions d'atac per aconseguir el tercer, com per exemple aquest xut al pal de Manu Balda, que no s'ho pensa dues vegades i fa que la pilota colpegi en el pal dret de la porteria de Coque, no? Última jugada del partit, l'Espanyol ho provava en el 93 amb aquest llançament de falta, no hi havia temps per més, victòria completa del Badalona. Ja sabíem durant la setmana, doncs, que el Badalona és un dels equips més competitius, sobretot a casa. Has d'estar molt, molt concentrat durant tot el partit, no cometre errades i habitualment l'equip que comet menys errades és el que acaba guanyant. Crec que nosaltres hem intentat adaptar-nos al més ràpid possible dintre del tipus d'equip que som com a filial. Ens hem adaptat, el Badalona ha fet un molt bon partit, s'ha posat per davant el marcador i crec que això l'ha reforçat perquè era un equip que venia també de no guanyar, d'encaixar gols primer i crec que ha sigut el guió perfecte perquè el Badalona guanyés el partit i bé, content de l'esforç perquè és molt difícil jugar aquest tipus de partits i felicitar el Badalona perquè crec que ha fet un desgast molt gran i guanyar-nos no és fàcil. S'ha vist l'equip molt bé, molt ficat al partit, amb una actitud molt bona, bueno, guanyant les segones jugades, apretant bé a dalt, sense que ens creïn ocasions de gol, bueno, tot el partit no ens han creat ocasions de gol clares,
i, bueno, i a part arribant, hem tingut la del gol, hem tingut una de Branca que no ha arribat per poc, la de Mantini al segon pal a un córner, després la de Manu, bueno, ocasions clares, que potser per marxar amb un resultat millor a la mitja part. Però, bueno, tot i així, jo crec que l'equip tot el partit ha estat bé. La segona part ells han apretat, han canviat algun jugador, Mamadou, bueno, ens ha creat problemes també, però, bueno, tot i així l'equip ha defensat bé, ha estat organitzat i, bueno, la llàstima ha sigut no acabar el partit una mica abans i una mica més tranquils, però, bueno, molt content. Ha sido un partido, yo creo que un partidazo a nivel de equipo y, bueno, y a nivel de resultado, lógicamente. El equipo ha recuperado esa chispita, ese juego que teníamos de estar bien defensivamente. Hemos conseguido la portería cero y yo creo que bueno, hemos dado un pasito importante. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 15, golejada de l'Atlètic Balears a casa davant del Cornellà i victòria de l'Olot a domicili. 2-0, es van portar els 3 punts al Vila-real davant l'Olímpic de Xàtiva i empat entre l'Hospitalet i el Saragossa B. 3-2, victòria de l'Alcoià davant el Lleida i 2-0, aquesta victòria que estem parlant del Badalona davant l'Espanyol B, empat sense gols entre el Sant Andreu i el Mallorca, i 2-0 també el Nàstic de Tarragona, que va sumar davant l'Eldense. L'Huracà de València va sumar a domicili els 3 punts i empat a 1 entre l'Hèrcules i el Reus Deportiu. La classificació queda encapçalada pel Reus amb 27 punts, un més que Hèrcules i Nàstic de Tarragona. Amb 25 hi trobem l'Espanyol B i amb 24 3 equips del Badalona, Lleida Esportiu, el Mallorca i el Mallorca. 23 punts ara mateix per l'Alcoià, Vila-real és 9è amb 22 i Huracà de València és desè també amb 22 punts. Amb 19 hi trobem el Sant Andreu i amb 18 el Cornellà. Amb 17, 3 equips, Hospitalet, Elx i Olot, i amb 16 l'Atlètic Balears i el València Mestalla, 15 punts per l'Olímpic de Xàtiva i l'Eldense i 13 pel Saragossa. Comencem el repàs, Ramon, parlant que aquests 3 punts, a part de ser la primera victòria després de 7 jornades, és la primera victòria a Montigalà. O sigui, sí, que perquè té un altre valor. I tant, sí, sí. Clar, és que, bueno, hi havia aquell interrogant, no? De fet, sortim de Pomar, anem a la travessia de Montigalà, què passarà? En el camp del Pomar les coses havien anat molt bé i el debut contra el Reus Deportiu a la travessia de Montigalà no va ser el més esperat, almenys pel que fa al resultat, no? Que va coincidir amb la primera derrota del Badalona de la temporada a casa, no? Ahir, en canvi, es temia, perquè respectava molt la visita de l'Espanyol B, ja dèiem, l'equip més golejador d'aquesta segona B, grup tercer, però, en canvi, doncs, vam veure un Badalona molt solvent, capaç de mantenir el ritme durant els 90 minuts, exercint una forta pressió i, en definitiva, quallant un partit molt complet, que, clar, que és molt difícil de poder superar en jornades que vindran a partir d'ara, no? Sí que es veurà un Badalona, evidentment, competitiu, però partits com el d'ahir realment són difícils de superar. Difícils de superar també perquè és una efemèride per Frank Grima, perquè és el primer gol, abans ho comentaves en el resum, primer gol a segona B. Sí, ens vam assabentar d'això. Frank Grima no havia marcat mai a la segona divisió B, i per tant, el lateral, que està vestint la samarreta escapulada pel que fa a la segona temporada, doncs ahir va marcar i després ell mateix reconeixia que era el seu primer gol a la segona divisió B. És que, a més, va engaltar perfectament la pilota lluny de l'abast del porter de l'Espanyol. Un Frank Grima que fins i tot al final feia una mica de broma al respecte. M'he equivocat avui. No, molt content per, bueno, primer per 3 punts i després, bueno, pel gol. Molt content de poder sumar en atac i la veritat és que, bueno, amb aquest gol, com dèiem abans, el meu primer gol, la veritat és que molt content. Ara volem fer una anàlisi del que queda d'aquesta primera volta. Ramon, anem a veure les pantalles, anem a veure aquestes dades sí. I anem a parlar-ne. Sí, si et sembla, comencem per la classificació dels 5 primers, tal i com està la cosa. El Badalona és 5è, però només 3 punts del líder del Reus Deportiu. Ahir s'enfrontaven Reus i Hèrcules, que van empatar al camp de l'Hèrcules, i veiem que apretada està la classificació tant per la part de dalt com per la part de baix. Però és que aquí més qui menys, mancant 4 partits per finalitzar la primera volta, li fa gràcia veure una mica aquests números i aquestes dades, no? Al Badalona li queden 4 partits
per finalitzar la primera volta. Visitarà el camp del CUE el dissabte, dia 6 de desembre, a les 4 de la tarda. La següent jornada serà el 13-14 de desembre, amb la visita al Mallorca B, la travessera de Montigalà. La jornada que tancarà, abans de fer un parèntesi d'una setmana per les festes de Nadal, serà la del 20-21 de desembre, quan el Badalona jugarà al camp de l'Aldenc i tancarà la primera volta el 4 de gener, diumenge, contra l'Huracán de València. Per tant, aquests són els 4 partits que li queden al Badalona per finalitzar la primera volta del campionat, quan ara mateix el conjunt de Manolo González té 24 punts. Déu-n'hi-do. I a més, tornant ara a parlar del partit del cap de setmana, es torna a deixar, Ramon, la porteria a zero. Molt important, també. Molt important perquè feia 5 partits que el Badalona encaixava gols. Un Badalona que, des que va començar la Lliga, es manté entre els equips menys golejats. En algunes jornades fins i tot era el menys golejat Marcos de la categoria. I tant a la visita del Reus, a la travessera de Montigalà, recordem també els desplaçaments al camp del Cornellà, al camp de l'Olot, al camp de l'Alcoyà, s'havien encaixat gols. També la visita del Lleida en el camp de Pomar, és a dir, en aquests últims 5 partits el Badalona havia encaixat gols i ahir, després de 5 jornades, es va poder tornar a mantenir la porteria a zero, curiosament, contra l'equip amb més pes ofensiu fins ara de la Lliga. Sobretot amb la imatge que hem donat avui, perquè pots guanyar defensant molt bé, amb 1-0, patint molt, però l'equip ha donat sensació de que quan arribava feia perill, que tenia situacions de gol, i això és important. Que la gent sempre ens acusa de que, bueno, que som un equip que defensa molt i tal i qual. Jo crec que avui l'equip ha defensat molt bé, ha atacat molt bé, ha tingut ocasions, i bueno, si la gent s'espera veure el Barça a Montigalà, que jugui des de darrere, que arribi, bueno, que tingui a Messi, aquí no està Messi. Per desgràcia, fem el joc que creiem que ens va millor, amb els jugadors que tenim, i fins ara doncs, bueno, els resultats estan aquí. 3 partits perduts i l'equip ha una dinàmica molt bona. Ramon, claríssim, eh? No, no. Aquí, Manon, clar i català, eh? No hi és Messi, no? No hi és Messi. Queda, no. Queda palès, no? Queda palès. No, no, és el Badalona, segona B, grup tercer. Sí. Anem a parlar de les reformes, perquè el camp de Montigalà, el Badalona ja hi està jugant, però s'ha d'anar adequant mica en mica. Sí. Durant aquesta setmana s'han fet reformes. Sí, veien durant la setmana que estaven treballant a la graderia lateral de la travessera de Montigalà, amb una de les graderies laterals, que es va decidir canviar-la, perquè durant el primer partit amb el Reus Deportiu sembla doncs, que hi va haver diverses queixes de socis, d'aficionats, que no es veia bé el terreny de joc, diversos angles, i ja ens vam trobar el diumenge amb aquesta graderia nova, muntada, doncs que sembla que té més comoditat, que sembla que pel que fa a la visibilitat no dona problemes, i en aquest sentit aquesta és una de les primeres reformes que s'espera doncs, que el Badalona, en col·laboració evidentment Badalona i Ajuntament de Badalona, puguin anar fent a la travessera Montigalà conforme vagin passant els partits, no? Encara hi ha diversos detalls per poder adequar, però el cert és que, de moment, aquestes graderies, després d'una bona feinada durant la setmana, es van canviar. I ara, proper rival, parlem, fem una pinzellada, perquè abans deies CUE, en aquesta, hem repassat una miqueta les jornades que queden de la primera volta, Saragossa B. Sí, però sí, estem parlant del CUE, del darrer classificat, però atenció perquè ve d'empatar 2 al camp de l'Hospitalet. És un equip que estava guanyant en el camp de l'Hospitalet 1-2, que es demostra una jornada més que ser últim o penúltim té molt poc a tenir-se en compte en aquesta categoria i que, per tant, el Badalona haurà d'emplear les seves armes amb intensitat si vol aconseguir un resultat positiu de la ciutat esportiva del Saragossa, que, per altra banda, també buscarà els 3 punts de manera impetuosa perquè vol sortir de la zona baixa de la classificació amb els 13 punts que té l'equip aragonès. Veurem què passa. Difícil compromís com tots. És el CUE i el Badalona se n'ha de mirar d'aprofitar d'aquesta circumstància. Anem a mirar ara els resultats dels altres partits, de les altres categories del futbol de la nostra ciutat en aquesta segona catalana. L'empat del Lloreda davant del Guinaueta, 1-1, i la victòria del Llefià a fora, una nova victòria del Llefià al camp del Premià. La segona divisió nacional
femenina empat a 1 entre el Sigul Badalona i l'Estartit, i a Divisió d'Honor Juvenil, atenció, 5-1 del Badalona davant del Terrassa. Lloreda, com dèiem, a segona catalana, que aconsegueix, Ramon, l'empat a 1 davant la Quineueta. Sí, i no es va poder aprofitar de la inferioritat numèrica que durant molts minuts va patir l'equip visitant a Lloreda. Una autèntica llàstima, no assolir els 3 punts, perquè si no, ni més ni menys, Toni, estaríem parlant que el Lloreda seria el líder aquesta jornada. De fet, el Ripollet va punxar i el Lloreda continua en el segon lloc de la classificació, ara mateix a un punt del Mataró, que és el primer classificat. Però atenció, perquè a banda d'aquest empat a 1 que li permet a l'equip de Rubén Castillo continuar segon a la classificació, llàstima de no haver assolit el primer lloc, la unificació de Llefià, com hem pogut veure, va guanyar el camp del Premià i en aquests moments l'equip de Jordi Souto és tercer. Lloreda segon, unificació de Llefià tercer en aquest grup segon de la segona catalana. Déu-n'hi-do, un bon grup segon, I de tant, moment, tant, sí, bons sí, resultats. Els badalonins a dalt de tot, sí, sí. I nosaltres ara anem a parlar del juvenil, d'aquesta golejada dels escapulats, 5-1. Sí, segona victòria consecutiva per primer cop aquesta temporada de l'equip de Javi Cuesta. El més important és que després de moltes jornades surt de la zona de descens el jove equip badaloní, que va guanyar amb solvència, que va dominar el partit de principi al final, malgrat les inclemències meteorològiques degudes a la pluja, i el Badalona, que va ser just guanyador amb aquesta golejada 5-1, la setmana que ve visiten un altre rival directe en la classificació a la zona baixa, com és el San Francisco de Mallorca. El partido controlado desde el minuto 0 hasta el 92 que ha durado, en el cual bueno, el equipo ha hecho un esfuerzo tremendo a nivel defensivo y bueno, hemos matado el partido con a base de contras, es verdad, pero el equipo ha hecho un partido muy serio y en la línea de las últimas semanas. El juvenil, doncs, posem el punt i final a l'apartat del Badalona. Ramon, que vagi molt bé. Que vagi bé. Aquesta setmana llarga. No ens veurem fins aquí 15 dies. Molt bé. Podrem suportar o no? Veurem que el Badalona juga dissabte a les 4, eh? Correcte, sí, sí. Correcte, dissabte. Molt bé, doncs nosaltres el que fem és girar la pàgina i ens anem al poliesportiu.